tot el que sigui material que eviti que el contacte que tens, que els cops que tens es notin menys, o que evitis una lesió o una rotura, doncs perquè tens un material al damunt, aplaudit està, no? O sigui, em sembla bona idea. Ara, el que s'hauria de mirar sempre és si és compatible o no amb segons quins esports. Si tu estàs fent tenis, per exemple, com no tens realment el contacte amb ningú, tu estàs a la teva part de la teva ret i no fas res, és igual que tu vagis amb un guix o que vagis amb amb una protecció X. Ara, si estàs jugant a futbol o estàs jugant a handbol, doncs s'ha de veure que quan algú et vagi a defensar i piqui, doncs a tu aquell cop no el notaràs, però la persona que et pica, doncs clar, s'està fent mal, perquè no va del teu muscle, sinó que va amb un material determinat. És l'únic punt, em sembla bé com a nivell de protecció, inclús amb esports amateurs, vull dir, tu vas fent spinning o bici, fas bici de tot terreny per la muntanya, clar, tot el que són caigudes i que evita que et facis mal, em sembla perfecte, no? S'hauria de veure això. El material és bo i la demostració científica és correcta de que el que busques i que el resultat és exitós per la persona, al final serà més paulatinament, o serà més a poc, però arribarà a l'èxit segur, perquè al final la gent no és tonta i la gent veu quan una cosa és bona o no és bona.